Bona nit. Ja heu vist que a Mario no li agrada parlar. Quan t'agafa el micro es queda soles. Doncs no res, estem superencantats de poder estar aquí, donar les gràcies als Alligators per accedir a tirar endavant aquest projecte que ens feia moltíssima il·lusió, i una manera de demostrar-los amb ells que ens feia molta il·lusió és que ens hem enterat de que tenen un himne i els hem fet un arranjament per a dedicar-se-lo amb ells. Li hem posat l'himne del cocodrilo, de l'Alligator, pels Alligators i per vostès. Moltes gràcies. A mí me ha baixat la presión arterial y todo, yo no sé vosotros. Tengo como una mala gana. El Alligator, parece que tiene 3 anys a punt de morir-se l'Alligator. El cas és que si l'Alligator Company, bueno, no vaig a contar la història perquè es diu així en el grup, perquè si no estaria demasiado esta. Però lo que estan tocant la banda és una versió molt blaneta del nostre himne. Anem a tocar-lo com cal. Porque yo lo valgo.
passaran. No hi passaran.